camarde qui ne m'a jamais pardonné d'avoir semé des fleurs dans les trous de son nez, me poursuit d'un zèle imbécile. Alors cerné de près par les enterrements, j'ai cru bon de remettre à jour mon testament. La gran farsa del poder absolut. Trempe dans l'encre bleue du golfe du Lion, trempe, trempe ta plume, mon vieux tabellion, et de ta plus belle écriture. Seré l'emperador de tots els emperadors. Crida amb el braç alçat, abans que es faci el fosc final, McCall, el fill hereu de Duncan, que arriba al comtat, al final de la trama d'aquest Macbeth, per venjar l'assassinat del seu pare, l'arxiduc Duncan, rei farcit de medalles i noble espòs, i titella de tron i llit, tot sigui dit, de Lady Macbeth. I només unes hores després, les notícies d'agència d'aquest segle XXI diuen que els dos ministres representants d'exteriors de dues de les dictadures que incomprensiblement encara coagen, la russa i la xinesa, en boca de Sergei Lavrov i Wang Yi, anuncien, ignorant la devastadora guerra amb Ucraïna, que treballen per construir un nou ordre mundial que ells mateixos gosen vendre cínicament com a democràtic, cuit al seu gust. Per això, el Macbeth que Eugeni Ionesco va escriure en plena Guerra Freda del 1972, definida com una de les farses tràgiques del dramaturg francès d'origen romanès, que es coneix com el creador del gènere de l'absurd, es veu inevitablement com una al·legoria de la incerta situació que viu el món arran de la invasió i la guerra sense precedents des de la Segona Guerra Mundial i també des de la rèplica bèl·lica de l'ex-Iugoslàvia, provocada ara de nou capritxosament pel genocidi de Vladimir Putin contra la població d'Ucraïna. Diu el director teatral Ramon Simó en la presentació d'aquesta versió de l'obra Macbeth d'Eugeni Ionesco: si em permeteu una broma, que potser no ho és tant, Ionesco, més que versionar Shakespeare, fa de Shakespeare, agafa una història coneguda i la refà a la seva manera, amb les seves pròpies finalitats i pensant en l'espectador del seu temps. I remarco aquesta observació de Ramon Simó perquè em sembla que és el mateix que ell ha fet ara davant la gran farsa de Macbeth. Simó fa de Ionesco i refà la història a la seva manera, pensant també en l'espectador del seu temps, el d'avui mateix, el que torna a viure l'amenaça de la Guerra Freda, més freda que mai, si tenim en compte la crisi del gas, el botó vermell a la punta dels dits del tirà i el perill d'una guerra nuclear. Fa la impressió que a tota la companyia l'escenari de la sala petita del TNC se li ha fet precisament això, petita, mai més ben dit. L'escenari és farcit d'elements de tretzo que diria que respirarien molt més a l'escenari de la sala gran. Entre altres coses, perquè diguem també que aquest muntatge és digne d'una sala gran. És clar que aquí, Ramon Simó, que ve de lluny i d'una llarga tradició de solatge teatral, ha esgarrapat dels orígens del teatre independent i ha aprofitat la grada, quan hi fa baixar el venedor de refrescos, o el pont elevat i una escala metàl·lica de l'escenari per situar-hi algunes accions, com la del casament de Lady Duncan amb Macbeth, o cinc taules de taller d'assaig, que tant serveixen de taula de banquet com de tarima reial, o ha fet servir les balconades de les llotges, inutilitzades per als espectadors, per fer aparèixer les bruixes, moments de gènere fantàstic rubricats amb un treballat vestuari i uns jocs d'il·luminació imprescindibles i suggerents. Tot això acompanyat de molts efectes, alguns a l'estil de la pel·lícula 1917 de Sam Mendes, salvant les distàncies, és clar, com la primera gran batalla que l'arxiduc Duncan segueix a distància,
creuant els dits per qui serà el guanyador. Assistim a una guerra medieval d'espases barrejades amb material de bombardeig contemporani d'última generació, on tant serveix un bon sabre, com un casc de llauna en punxa dels de Museu de Cavalleria, com un fusell Kalashnikov per salvaguardar el tirà. Al fons, una muntanya de runes feta de piles de roba. I a banda i banda, ara un i ara l'altre, el motlle gegant en guix de la coneguda escultura El Pensador, d'Auguste Rodin, una peça que simbolitza la reflexió que el personatge de Rodin fa sobre la condició humana. Entremig, un piano de cafè-concert, música de paral·lel i unes escenes del més pur estil cabaret d'època que tenen l'alter ego de Lady Macbeth com a protagonista. Un Macbeth ple de virtuts teatrals que reconciliarà molts espectadors perduts en els últims temps per aquests mons de Déu, si tenen la sort de poder-lo veure. Un Macbeth al complet, collant la farsa al límit, amb un text esplèndid del qual és traductor el mateix director Ramon Simó, i on no apareix, i això que hi hauria motius per caure en la temptació, ni un anguniós puto, ni cap ridícul manlleu de tio o gilipolles, demostrant que es pot versionar una obra del segle passat amb una llengua viva d'avui, fins i tot salpebrant-la de tant en tant amb alguna expressió crestallada de la terra que regala l'oïda. I, és clar, amb un text així, qui acaba de rodonir la festa és la companyia, del primer a l'últim dels intèrprets, interpel·lant sovint els espectadors, amb subtils pujades de llum de sala, per fer-los còmplices de la tragèdia, amb un excel·lent actor, com és Joan Carreras, recent premi de la crítica en la categoria d'actor per la seva història d'un senglar, aquí fent de Macbeth, o amb l'actor Pep Ambròs, fent de Banco, a qui li toca el doblet del discurs de Macbeth en el risc de comparació interpretativa que cadascú es guanya pols, amb empat pels matisos personals que hi aporten l'un i l'altre. I el tàndem comtal dels actors Pepo Blasco i Josep Julien, els dos nobles conspiradors Càndor i Glamis, amb vestit d'Armani, cartera negra de ministre i una espasa per si cal eliminar algú pel camí. Tot i que també és cert que es pot viure còmodament venent llimonades o caçant papallones amb un salacot en un ambient de conspiracions, ambicions, gelosies i covardies que fan dir a Macbeth en un moment donat: el poder fomenta la miopia, oi? I les dues dames de la farsa, l'actriu Anna Larcón fent de Lady Macbeth, o bé no, de fet, com ella mateix ordeix, sempre fent de Lady Duncan, amb les bruixes incloses, juntament amb l'actriu Laia Alsina, una mena d'assistenta reial i mestra de cerimònies i regidora escènica que posen solf els crits i les pauses de la multitud. I el gran calçasses del regne, l'arxiduc Duncan, amb corona, sceptre i cadira de braços, interpretat amb prou sornegueria per l'actor David Baiges i posant el punt de caramel de la farsa que Eugeni Onesco i Ramon Simó hi volen posar. El soldat i servent de la cort, l'actor Javi Ricard, al servei de l'arxiduc Duncan sempre, a les seves ordres, ni que es quedi amb ganes de picar la bossa de patates fregides. I el pianista, l'actor David Anguera, una mena de personatge que és l'asa dels cops d'aquest Macbeth i que anima la gresca amb les seves interpretacions. Per cert, obra de Joan Alavedra passant pel filtre de Josep Averdi. I d'acompanyament, unes ombres xineses i unes peces retallables per fer aparèixer i desaparèixer els espectres. Cal advertir que tots ells, menys l'actor Joan Carreras, que es manté sempre com a Macbeth, fan doblets i triplets de personatges secundaris, el caçapapallones, els pobletans invàlids, malalts i empobrits, els manifestants amb pancartes, amb dobles lemes, de l'indret i del revés, segons com bufa el discurs de Macbeth. Són temps d'estrènyer el cinturó i, com en les antigues companyies de barraca, cal fer tots els papers de l'auca. Però això
encara reforça més el caràcter de farsa d'aquest Macbeth de 3 hores, amb entreacte inclòs, i que, al marge de la reflexió de fons, acaba sent un brillant divertimento per als sentits. Dire à ces braves gens, poussez-vous donc un peu, place aux jeunes en quelque sorte. Juste au bord de la mer, à deux pas des flots bleus, creusez si c'est possible un petit trou moelleux, une bonne petite niche. Auprès de mes amis d'enfance, les dauphins, le long de cette grève où le sable est si fin, sur la plage de la corniche. C'est une plage où même à ces moments furieux, Neptune ne se prend jamais trop au sérieux, ou quand un bateau fait naufrage. Capitaine crie, je suis le maître à bord, sauve qui peut le vin et le pastis d'abord, chacun sa bonbonne et courage.